Arranca el Medusa Festival amb la previsió de batre rècord d'assistència. Juanjo García. Sí, Cullera s'ompli estos dies de milers de medusers i meduseres procedents de diferents punts d'Espanya. El Medusa obri la porta avui i fins diumenge rebrà més de 170 artistes i DJs repartits en 8 escenaris i una assistència prevista de 180.000 persones. El festival ofereix també diferents tipus d'estades entre tendes de campanya ja muntades i bungalows. Padre Guillerme, Paco Suna i Hardwell són alguns dels artistes que actuaran en els escenaris de la platja de Cullera. Nosotros estamos en cifras de récord similares al año pasado. Aquí vamos a juntar entre los 4 días de festival, aproximadamente pueden ser unas 180.000 personas, o sea que del orden de 50 a 55.000 personas al día. Juanjo García. Ja en són pocs, però encara queden alguns ponts afectats per la Dana i la Diputació de València treballa per a reconstruir-los i reobrir-los. Avui comença a funcionar el de Ribarroja de Túria a la CB 336, un pont que va deixar 3.000 veïns de les urbanitzacions incomunicats i va tallar l'enllaç amb les poblacions veïnes de la Pobla de Vallbona, Sant Antoni de Benaixeve i l'Eliana. Mira, me pilles molt bé, sabent-ho. Igual esta vesprada, si tinc que anar altra vegada allà, pues ho tenim ja arreglat. Pues nos ahorraremos unos cuantos minutos, porque aquí, como ves, hay un semáforo que es bastante largo. A la hora de punta, d'anar al col·le i tornar, pues, juntava molta gent i l'espera pues, era una miqueta farragosa. L'obra ha suposat 2,5 milions de pressupost. És un pont que ha financiat el govern d'Espanya, que l'ha gestionat tota la Diputació Provincial de València amb molta agilitat. És una millora importantíssima per a que el dilluns tot se normalitzi, vagin els col·legis en tranquil·litat, en normalitat. Volíem obrir-lo abans que començara el curs escolar, que sabeu que comença este dilluns, i ha que continuar en la mateixa línia. L'objectiu que ens hem marcat és abans que finalitzi l'any recuperar, acabar totes les obres en ponts i carreteres. A les 6 de la vesprada serà el torn del pont de Carlet sobre el riu Magre, també afectat per la Dana. Reobertures que faciliten l'inici del curs escolar i la mobilitat de les comarques del Camp de Túria i la Ribera Alta. El barranc de Carrisset naix a la Serra Calderona i desemboca en el Mediterrani amb una longitud de poc més de 50 quilòmetres. Un tram del barranc transcorre per el terme municipal de València, en concret al voltant de la pedania de Carpesa. Precisament, ese es el tram que vol netejar l'Ajuntament de València. Nosotros en esta Junta de Gobierno del próximo viernes vamos a llevar el acuerdo para solicitar a la Confederación Hidrográfica del Júcar autorización para la limpieza también del Carrisset. Els alcaldes de l'Horta Nord també demanen a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer que lideri els treballs de neteja. L'estat dels barrancs seguits preocupa quan estem a punt de començar la temporada de pluges. I aquest repàs ha de fer-se i aquest repàs el té que coordinar la Confederació. Necessita un repàs de totes aquestes canyes invasores i de totes aquestes plantes que podrien en un moment determinat fer algun tipus de tapó. Quan ve molt au ja és perquè ha hagut pluges o algo a la part interior. La nostra preocupació és que tots aquests llocs estiguin completament nets i que no hi hagi possibilitat d'arrastrar ningú tipus d'arbre ni d'arbusto. La Confederació aclareix que la vegetació present en el llit del Carrisset no afecta la seguretat en cas d'avingudes, ja que este tram està canalitzat i disposa de capacitat suficient per a evacuar cabals en episodis de pluja. Per tant, no té previst fer actuacions d'adequació urgents en esta zona. Els supermercats es preparen per a un increment de la demanda alimentària amb el retorn de les famílies a casa. És l'anomenada Operació Rebost, on els consumidors tornen a omplir frigorífics y despenses después de las vacances. Esta semana se está notando la afluencia de clientes. Tenemos multitud de productos, tanto en frutería como en carnicería. Todo lo que es ultra fresco, estamos totalmente equipados para lo que necesita el cliente. Durant estos dies es treballa a ple rendiment per a abastir productes bàsics com llet, formatge, ous, oli, pasta i llegums. També es reposen carns fresques i peix i també fruites i verdures. Empiezo por lo básico, pues la leche, los huevos, algo de fiambre... Oli, llet, productes més bàsics. I fruta sobretot, perquè en estiu no menjo molta, però ara continuem menjant molta fruta. En el congelador carne, pescado. Un període en què també hi ha promocions i ofertes i això és precisament el que busca la clientela. Ahora mismo casi 200 ofertas vinculadas esta semana
a lo que es la vuelta a casa. Suelo venir aquí por eso, porque tiene bastantes ofertas y sale muy bien de precio todo, sobre todo la carne. La verdad es que está muy bien, siempre hay ofertas y viene muy bien. Que hay productos que son muy buenos de marca blanca y son un poquito más econòmics. Agafem els productes que més convinguen. Lo que se nota també és el preu se nota, se nota que va pujant però escape. Descomptes que ajuden a superar la costera de setembre. Mengem bé les famílies valencianes? Quins són els nostres hàbits d'alimentació? Per a moltes famílies, implantar pautes saludables a casa és un dels desafiaments principals. Intentem sempre oferir sense forçar, que vaig a poquet, que mos veig a nosaltres menjar, que sempre la imatge de l'adult és molt important. Oferir-les, i per molt que me digan que no, seguís oferint-lo. No me done per vençuda. El rechazo por parte de los menores, ¿no?, a probar cosas nuevas. Esto asociado a la falta de tiempo para la elaboración de las comidas en el hogar, pues serían las principals barreres que hemos encontrado. El 67% de les llars assegura que inclouen productes frescos de proximitat en la seva cistella de la compra. Sobretot fruta, verdura, tot. Intentem que sigui el més fresc possible. Coses fresques, peix, carn, fruta, comprar-ho així al mercat perquè sempre està més bo. A 7 de cada 10 famílies enquestades els agradaria rebre suport d'un nutricionista, però no el porten a la pràctica. Ya es una costumbre como se ha normalizado mucho el mal comer. Però normalment va, no, si té que perdre quilos o el que siga, és quan se va. Si no mentres no se pensa que m'ajuden a menjar bé. Canviar la manera de menjar és avançar cap a una vida més saludable. Arribar o eixir de la ciutat de València en cotxe és tota una odissea a primera hora del matí. El col·lapse del trànsit desespera els conductors cada dia. 2 equips de punta han fet este matí un recorregut per les diferents entrades a la capital i això és el que s'han trobat. 7:30 del matí, en els primers minuts del dia, aquesta és la imatge que presenta la B31, més coneguda com la pista de Silla, en la seva entrada a València. Tràfic molt dens i alguna que altra retenció per part dels conductors que es dirigeixen cap a la capital. És una imatge que es repeteix diàriament de dilluns a divendres. Avui del matí la CB35 presenta, com cada dia, trànsit dens a l'altura del Parc Tecnològic de Paterna. Els accessos no suporten l'entrada i eixida massiva de vehicles. Treballadors de les fàbriques i veïns que es dirigeixen cap a València coincideixen en la mateixa franja horària. Però, sens dubte, la ratera major de totes és esta via. Ens trobem a la B30, al seu pas per l'Avinguda del Cid i la A3. Són ara les 8:30, però fa igual, perquè aquestes retencions, aquestes cues quilomètriques, es repeteixen al llarg del dia. Una autèntica odissea per als conductors que passen per ella. 9:15 i la 7 comença a tindre un poquet de calma. Durant tot el matí ha patit retencions al seu pas per València, tant en direcció a Alacant com cap a Castelló. Els punts més conflictius són les entrades i eixides de la ciutat, com esta a Godella, amb eixida Llíria de Mus. Juanjo García. Riba-roja de Túria obri gratuïtament al públic les portes de la piscina municipal per les altes temperatures i l'alerta taronja activada per l'EMET. És una de les mesures implantades per alguns ajuntaments mentre estigui activa l'onada de calor. La iniciativa va arrencar el 7 d'agost i es mantindrà mentre dure l'alerta per temperatures elevades. Els veïns i veïnes han rebut amb entusiasme esta oportunitat per a refrescar-se sense cap cost. Sí, ya el año pasado ya lo hicieron. Me parece genial y más este año con lo de la Dana, que no tenemos río tampoco. Es una buena iniciativa, la verdad, porque con estos días de calor se agradece. Por ejemplo, nosotros somos 7, entonces es poca cantidad de dinero, pero oye, si con esos 7 euros te puedes tomar un refresco, perfecto. Sí, yo lo he visto esta mañana en Facebook, bueno, en Instagram, y digo, pues voy a aprovechar y así por lo menos, como estoy de vacaciones esta semana y la que viene, aprovecho y así vengo aquí a bañarme y a refrescarme un poco. El viernes cuando vine ya era gratuita, cuando empezó la ola de calor ya la pusieron gratuita y bueno, me han dicho teóricamente hasta el miércoles que acaba. Hay familias que tienen a los niños en casa y hay veces que no puede permitirse venir y pagar para todos la piscina i no tenen aire en casa. Municipis com Gandia, El Puig o Massamagrell també obrin les piscines de bades durant estos dies, un recurs clau per a protegir la població de l'episodi de calor intensa.
I mentre mitja Espanya pateix per la segona onada de calor de l'estiu, la Comunitat Valenciana, de moment, s'estalvia la calor sufocant. Però no serà per molt de temps, perquè es preveu que també ens toque patir temperatures de 40 graus. Juanjo García. Sí, molta calor. Ahir va començar esta segona onada de l'estiu que s'allargarà fins diumenge. 12 comunitats autònomes estan en alerta per temperatures extremes. De moment, a casa nostra ens salvem, però no per molt de temps. Avui així al Pou Clar, a Ontinyent, s'han fregat els 36 graus i per això la imatge és de gent refrescant-se al riu Clariano per a suportar la calor. Des d'Avamet advertixen que les temperatures augmentaran amb el pas dels dies. Dijous serà la jornada més calorosa, amb màximes que podrien arribar als 42 graus en municipis com Moixent, Ontinyent o Xàtiva. Acabarem el mes d'agost amb oratge estable. En esta zona del litoral de València s'han registrat 2 litres per metre quadrat en tot el mes. Hem iniciat divendres amb cel assolellat i intervals de núvols. Les temperatures nocturnes han baixat lleugerament a la costa. D'acord amb les dades d'Avamet, ací al Saler hem tingut una mínima de 22 graus i avui les brises s'esperen que entren de vesprada. Molta atenció a les banderes avui perquè la mar estarà alterada tot el dia. El cap de setmana continuarem amb sol i temperatures màximes al voltant dels 30 graus. A Cullera hem sumat una nova nit tropical amb mínimes que no han baixat dels 21 graus al Maranyet, dels 22 a Sant Antoni i dels 23 al Far, segons dades d'Avamet. Però al migdia la calor d'altres setmanes estarà més continguda i de fet la màxima no passarà dels 29 graus, amb la qual cosa l'ambient serà estival però agradable. Lluirà el sol i el vent bufarà entre fluix i moderat de xaloc de vesprada. Llegir a la platja, a la piscina o durant els trajectes s'ha convertit en un plaer quasi imprescindible per als que aprofiten el descans de les vacances. En verano es cuando más leo. En las vacaciones siempre se aprovecha un poquito más. I on prefereixen llegir, en físic o digital? Siempre en papel, soy tradicional. Prefiero libro, papel. Me gusta más el papel. Tengo la tablet, me la he traído, pero ni la he tocado. O sea, estoy de vacaciones ni la he encendido. A mí es millor el ebook, pero porque no tienes que estar aguantando les pàgines. Físico. Soy más de tenerlo y tocarlo y rayarlo. Alguns prefereixen el llibre en paper, mentre que altres opten pel format digital per estalviar espai. Siga com siga, l'important és tindre un bon llibre a mà que els acompanyi. ¿Y quiénes son els títols o gèneres que més se consumeixen en vacances? Es verdad que lo que más se vende es la novela, porque como tú dices, la gente busca un poquito algo más ligero, algo más sin tanta complicación. La novela policíaca es en verano especialmente apetece. Estaba leyendo la última novela de Joel Dicker. Por ejemplo, ahora mismo estoy leyendo de Eduardo Mendoza. Leo un poco de todo, pero sobre todo me inclino por la novela histórica. Així que siga en paper o en pantalla, si estàs fent la maleta, no oblides reservar un buit per a la teua pròxima lectura. Comença la Fira d'Agost de Xàtiva, una de les cites festives per excel·lència de l'estiu. Milers de visitants s'acosten a la capital de la Costera per a gaudir de les seues activitats que enguany se celebren sota l'ombra de la calor extrema. Todos los años hace calor, ¿no? Pero una calor llevadera, ¿no? Dentro y tal. Pero este año la cosa está un poquito más caliente. Ya no es venir menos gente, sino también que salen más tarde. Y nosotros, claro, de que llega la noche y entonces salen con la fresca, nosotros estamos ya agotados de tanto calor. El dissabte, per exemple, que és com el pico, donen uns 42 graus, que sempre són més, així que ens derretirem. No obstant això, tots han valorat positivament que l'Ajuntament ha habilitat zones d'ombra. Este año el Ayuntamiento nos ha puesto unos toldos para que aguantemos un poco más el calor. A veure, de normal sempre posa l'aixina com aigüeta i cosetes, però hi han posat també moltes ombres. El consistori destaca que un dels punts clau d'esta edició és la recuperació de la Fira del Bestiar i les mesures adoptades per a combatre la calor. És l'origen de la Fira de Xàtiva. Tenim totes les precaucions, sobretot en el tema dels animals, totes les precaucions que s'han acordat amb els veterinaris. Anem a intentar passar-les de la millor manera possible i viure la Fira i el calor de la Fira com un element més de la mateixa. Estem baix de la sombra dels arbres, entonces yo creo que no es tan exagerat com perquè deixi de vindre la gent. Malgrat la calor extrema, Xàtiva torna a encendre l'esperit festiu d'una fira que 775 anys després continua sent punt de trobada i orgull per a tota la ciutat. Juanjo García.
Xàtiva viu avui l'últim dia de la Fira d'Agost, que enguany celebra el 775 aniversari. Després de la nit de paelles, la ciutat afronta una jornada més tranquil·la. Amb el final de festa també arriben els primers balanços. Els primers dies va costar molt. Jo crec que és un poc per l'ola de calor. La gent tenia por de vindre. Els 3 dies primers feu moltíssima calor així y claro, la gent no eixia. Fueron unos días intensos que aquí no daba ni el ventilador. A més, bona part del gremi d'artesans no està d'acord amb les novetats d'enguany. Diuen que el preu de llogar els envelats no hi s'ha compte. L'Ajuntament ho tenia que tindre en compte. A l'artesà jo pensé que tindria que ajudar-li més en el tema dels estants. Si pagues molt de caseta, al final el benefici és fluix. La caseta la posa una empresa, l'Ajuntament cobra ocupació de sol i a part paguen la carpa, que són sobre uns 600 euros o per ahí. Els artesans ens costa molt més el pago d'aquestes coses, perquè uno que compra i ven el benefici és major. Nosaltres, als ser artesans, sí que és veritat que la cosa mos pessiga una miqueta la butxaca. Però ni la calor ni la menor influència ha minorat la festa. La música i els focs artificials posaran el punt i final a una setmana intensa i festiva amb la mirada posada en la que arribarà d'ací a 365 dies. Els pescadors que habitualment visiten el riu Magre a Torís han observat un increment notable de la població de silurs. Alguns relaten que han arribat a capturar-ne fins a una trentena en només 3 o 4 hores, xifres mai registrades abans en períodes tan curts de temps. Els xiquets d'ací del poble m'enviaren una foto i me digueren en 30 siluros o per ahí. I pues vaig a provar i ani una horeta i en una horeta tragué 8 o 13. Es tracta d'un peix de tipus depredador que s'alimenta de pràcticament qualsevol cosa que puga engolir, inclosos altres peixos. Això és carroñero, això és menjar tot el que cau a l'aigua, tot el que n'hi ha en l'aigua. En el puesto que siga del riu, se trauen. Per als pescadors, l'explicació més lògica d'esta proliferació es trobaria en el desembassament d'aigua de la presa de Forata durant la Dana, ja que fa un any l'escenari que es trobaven al Magre no se semblava gens a l'actual. A partir de la Dana, no sé si fon a obrir el pantano o el que siga, passaren molts siluros, se veu. Una espècie que suposa un perill per a l'ecosistema fluvial, atès que la presència del silur pot perjudicar seriosament altres espècies. La falta de temps, la peresa o la comoditat són alguns dels factors que han afavorit el consum de menjar preparat que ja s'ha convertit en el dia a dia de molts ciutadans. En els supermercats la venda de plats precuinats ha augmentat un 50%. Pues de hace unos meses para acá sí que hemos notado que ha incrementado la venta de la comida preparada, como por ejemplo los obreros que vienen a comprar todos los días y se llena muchísimo. Sobre todo los arroces es una cosa que se nos agota enseguida. Menjar per a emportar, una opció molt còmoda per a menjar en qualsevol moment i en qualsevol lloc. Es lo que hace trabajar, intentar hacer de todo un poco. Al final le dedicamos menos a la cocina. De normales, pues a mí me da pereza y me compro. Que és deberes que si una persona treballa i va pa casa i va pa allà, necessita el dinar fet. La facturació també puja en les cases de menjars preparats. En esta carnisseria han canviat la línia de negoci i ara els plats que ells mateixos cuinen llueixen així cada dia en el mostrador. Empezamos poquitín a cocinar y ahora la verdad es que es el día a día, es el 70% de nuestro tiempo de trabajo es cocinar. Quan se queda la moda dona soles en els menuts, pues li lleva un to faena comprar el menjar fet i saben que és casolà. Per falta de temps tirem més de menjar preparat la majoria de les famílies. Estudio, entreno, entonces hay poco tiempo. Amb este panorama, la pregunta és, ¿està la cuina casolana en perill de desaparèixer? No, però tenim que combinar, no mos queda atrás. Bon dia, Xavier. Així és, des de l'Ajuntament de Xirivella fan una crida a complir les normes municipals i és que en les últimes setmanes s'han trobat així al carrer tones de mobles i en siguis fora de l'horari i els punts habilitats. Durant la setmana del 7 al 13 de juliol, de fet, el Servei Municipal de Neteja va recollir més de 13 tones de mobles. La Generalitat ha publicat l'esborrany del seu nou Pla Director de Protecció Civil i entre les novetats inclou la recomanació perquè la ciutadania tinga un kit bàsic d'emergències a casa. L'objectiu és que puguen actuar amb rapidesa i autonomia en cas de catàstrofe. Entre els elements que es recomana tindre dins d'aquest kit de supervivència s'inclou aigua embotellada, documents d'identitat, radiopiles, llanterna, diners en efectiu i medicaments. I vostè es planteja tindre un a casa? La verdad que sí. No lo tengo, pero ahora que tú me lo dices sí lo tendría. Yo siempre tengo algo en casa por si acaso. Tinc ràdio,
tinc linternes. La radio es muy importante. La radio sí que se han llevado muchas. De hecho, me queda una solamente. Tienen que volver a traer porque se las llevaron todas. El efectivo es lo mejor. Porque el efectivo y un apagón más. Un kit que es un silbato, un mechero y una navaja. Pasta, arroz, latitas. Sumamente necesario, y después de esta experiencia de verdad aprendimos a tener siempre en mano baterías, linternas y medicamentos. Todo lo que aporte, un kit básico que por lo menos te dure unos cuantos días. Un kit d'emergència que ens permetrà ser autosuficients durant un mínim de 72 hores. Cada 13 d'agost, el món gira cap als esquerrans, que representen el 10% de la població mundial. Esta data vol visibilitzar el seu talent i, sobretot, les xicotetes batalles quotidianes que afronten, perquè, efectivament, viure en un món pensat per a dretans no sempre és fàcil. En esta casa, molts dels nostres professionals també són esquerrans. Yo, por ejemplo, soy zurda de todo, entonces miro por ojo izquierdo también. Al poner la cámara, el visor, normalmente miras por el ojo derecho. Yo no, yo tengo que abrirme el visor para ver el plano, entonces cada vez que quiero ver dónde estoy y ubicarme, saco un poco la cabeza, vuelvo. Y luego en la Scorpio, que es una cámara de estudio, me tengo que cambiar los mandos. Mi cerebro, los mandos de diestros no coordino. D'Albert Einstein a Julia Roberts, passant per Lady Gaga i Angelina Jolie, la nòmina d'esquerrans brillants no deixa de sorprendre. Però ni les fórmules que van canviar la ciència, ni els Grammy ni els Oscars els han salvat d'enfrontar-se a tisores rebels o brillantes perilloses o escriptoris que els declaren la guerra. Siempre siento que tengo las tijeras al revés. Siempre tenía la mano derecha apoyada y me acostumbré tanto que utilizar un pupitre para zurdo era incómodo. Cuando yo era niño hacía todo con la izquierda, incluido escribir. Y la profesora pues me dijo, no, con la izquierda no, tú tienes que hacer con la derecha. Antes no aceptaban que trabajaras más con la izquierda que con la derecha. No hay mucha cosa adaptada para zurdos. Los zurdos nos adaptamos a la forma de vivir de los diestros. Reconèixer els seus desafiaments també és apostar per un món més còmode per a tots, sense importar amb quina mà s'escriga la història. És la nova moda de TikTok, empreses que venen packs vacacionals organitzats al Marroc amb tot inclòs, vols, allotjament, activitats culturals, cotxe i tractaments dentals, com ara carilles de compòsit. Hoy en día, en general, la estética está ahora mismo en auge. Lo que pasa es que se están empezando a ver también los primeros problemas o consecuencias de realizarlo, porque para realizar estos tratamientos es muy importante un buen diagnóstico. Coger un avión e irte allí directamente es algo complicado, no podemos compararlo a lo que hacemos aquí en España. Acompáñame a esta aventura de Carillas más viaje con todo incluido por Marrakech. Utilitzen com a reclam vídeos dels pacients explicant la seva bona experiència i animant els usuaris de les xarxes a fer el mateix. Els experts adverteixen que les coses barates i sen cares. Ya se está viendo que incluso en el avión hay algún momento en el que alguna pieza se despega. Y luego también, si eres muy agresivo, al final también toca hacer un tratamiento de endodoncia. Des del Consell General de Dentistes d'Espanya insisteixen a no deixar-se portar per aquestes promocions. Acudan a su clínica más cercana y ellos les van a informar perfectamente de los riesgos, beneficios de su caso y van a hacer un estudio correcto. Estos tractaments podrien comportar danys permanents. Los pacientes se acabaron siendo mis amigos.